La Generalitat, l'Estat i la taula de consens han programat una visita per a principis d'abril als Països Baixos per tal de conèixer les accions que estan duent a terme al seu litoral. Això provocaria que la publicació del Pla de Protecció del Delta de l'Ebre seria posterior a aquest viatge, ja que llavors se contemplaria la possibilitat d'incloure mesures que encara no hi són. Tot i això, el cap provincial de Costes, Toni Espanya, creu que no s'ha de portar pressa i que el Ministeri ja fa obres urgents quan són necessàries. Holanda té uns jaciments d'arena molt grans que els permet fer aquest tipus de gestió. Aquí estem més limitats, però bueno, és interessant veure el que hi ha i probablement el pla de protecció no s'aprovarà fins després d'aquesta visita, per si, fruit d'aquesta visita, pues, se conclou que hi ha alguna mesura que no s'havia previst inicialment i que es pugui incorporar a posterior. No? D'altra banda, el que ja és segur són els moviments de sorres que se faran a partir de la tardor quan s'acabe l'època de nidificació. El projecte, però, se farà amb menys volum del que està previst, concretament en 55.000 metres cúbics d'arena menys. La causa és que s'ha desestimat la proposta de transvassar 30.000 metres cúbics a la platja de l'Arenal de l'Ampolla i també s'ha rebaixat en 20.000 l'aportació a la barra del Trabucador. El projecte, inicialment, pues, movia 380.000 metres cúbics d'arena, però durant la tramitació ambiental, el Parc Natural i la Generalitat ens ha demanat pues, una sèrie d'adaptacions que per una banda passen per reducció de volums d'arena perquè el lloc d'extracció consideren que no són els adequats. On sí que arribaran aquestes sorres serà a l'illa de Buda, a la zona entre la Marquesa i Riu Mar i a l'extrem sud del Trabucador. Des de Costes de l'Estat han volgut remarcar la importància dels moviments. Estos moviments preventius que ens permeten pues, retardar els efectes de la regressió i conviure pues, amb aquesta meteorologia tan complicada que tenim. Els treballs, que finalment començaran al setembre, tindran un cost de 4 milions d'euros i un termini de 4 mesos.